tenir problemes si descobreixen que el llestim enverinat. Senyora, el tema de l'herència és molt complicat. Per llei, tot és per les seves filles. Ha d'intentar que pensi que el millor seria posar el testament al seu favor. Jo només puc parlar-li d'assumptes legals. Jo igual, senyora, no puc continuar més amb tot això. D'acord, només us demano una mica més de temps. Intentaré jugar al mitjà. A canvi, serem moderadors per vosaltres. Ja m'enteneu? Molt bé. Continuaré, però només una setmana més i prou. Jo igual, una setmana. Ay, señor Veral, si usted no es preocupa de la Rosa Rego d'Angélica, la casarán amb aquell ninot del Tomàs. Faré tot el que pugui per convèncer el meu germà. Tot és per culpa d'aquell furgot, que li ha ficat al cap que està malalt. I ara vol tenir un metge a casa. Jo en tinc un pla per fer-li avorrir tots els metges. Com veig això que vols casar a l'Angèlica amb un metge que ella no vol? És que allò que es fa el gendre que a mi em convé. Entesos? El que passa és que t'has obligat d'estar malalt sigui com sigui. Què vols dir? Vull dir que no hi ha home al món més malalt que tu. Quines animalades? Si no estic pitjor és gràcies a les medicines. Amb el teu partit. Què passa ara? Rebrem una mica relativa. Resulta ben divertit. És que no pots aguantar. Senyor, per què el fica no li demana? Quina cara! Com es nota que no està acostumat a veure cada pensament? Au, fora, fora, anem! No m'ha permès fer la meva feina, ja veurà. Ai, senyor, de meu, ara sí que estic mal. Acabo de veure el senyor Perón. Diu que aquí us fieu de les meves recetes i es nega a prendre els meus remeis. Senyor, jo no. Això és un atemptat contra la medicina. Delant de la culpa. Ja que no pot posar bé amb les meves mans, No, res d'això. l'abandono a la seva mala salut, amb el mal de ventre, la corrupció de sang i amb el mal de cervell. Ai, senyor, Que m'agradaria veure com d'aquí a 4 dies la seva salut no tindrà cura. ara sí que estic mal. Agafarà dispèpsia, apèpsia i prospèpsia. Senyor, acaba d'arribar un metge i el vol veure. Que entri. Quina sort, eh? Un metge que se'n va i un altre també. Senyor, permíteme que pide que opere el meu cervell. Oh, i tant. Es un honor visitar a un malalt tan famós com usted. Soc un metge que va a l'hospital d'entitat buscant malalties de la meva ciutat. Res a prendre atenció integral. Vull malalties importants, bones quebrades, transport de cervells, bones inflamacions de pit. En això tinc èxit. L'agraeixo les consideracions que em té. Vinga, me'n pots, sisplau? Aquest qual fa l'exemple? Qui és el vostre metge? El senyor Fulgós, No, em sona gent que no. Deu ser una panet. I de què és que està malalt? ell diu que de la mensa o al fetge. Colladasses, vostè està malalt del pulmó? Al pulmó, Sí, què sents? de tant en tant mal de cap. Al pulmó, I algunes vegades veig una boira als ulls. al pulmó, I algun cop mal de ventre. al pulmó. I què diu que mengis? Escudella i padella. Ignorant, Ous frescos. ignorant, I al vespre prunes per afluixir el ventre. ignorant. Per què diuen com a vespre? Què? No veus que s'endú tots els aliments i l'altre no s'aprofita? Jo em faria... tallar. Alça. I aquest ullet jo em faria arrencar. Alça i per què? No veus que quan os a l'altre, com més aviat l'heretis, més gas hi veuràs en l'altre ull. No tinc cap pressa, ja li diré. Bé, ens falta, donaré un altre dia. Adéu, senyor. Aquest metge sí que sent espavilat. Sí, però què vols que et digui? Això de tallar-me un braç i arrencar-me un ull? Doncs mira, per l'altre, tal com la família fa la medicina, no puc suportar el testament que fet la veritat. Com t'està enganyant? Senyor, no parli així de la senyora, que estima molt el senyor. Pregunta-li com m'han cuidat tothora. Sí, de debò. Vol que li demostri com la senyora estima el senyor? Com? Ella està a punt de tornar. Vostè ens satisfà. Ai, Déu meu, quina desgràcia! Què tens, Tometa? Què passa? S'ha mort el senyor. Que s'ha mort el meu marit? Segur? Segur, m'he tirat al sofà. Gràcies a Déu, filla, ja no aguantaré més aquest passat. Pensava que ploraria. No val la pena. Un home brut, fastigós, sempre en medicines i lavatives a la panxa. M'ho cansa i escupir per
Filla, no seas pas mort. No, la meva filla només es casarà amb un metge. Fes-te metge. La vostra filla és l'institut sacerdot. Ja ho dic, germà. Fes-te metge d'una vez, i tot gens. Però com vols que ella ara posi a estudiar medicina? No cal, home, no cal. Fem una prova i el taló de metge, et posaran la bota del doctor i sabrem què et falta. I tot això com es pot fer? Ho veuràs ara mateix. Endavant, metge! Sapientísimos